Hola, què tal? Estem aquí amb l'Albert, autor del joc Adele, a Essen Spiel. Vam jugar una partida i la veritat és un joc que pot ser una mica estressant, correcte? Aquest és l'objectiu, que per les dues bandes, tant pels astronautes, que sobretot que noten la omnipresència d'Adele, com Adele, que sembla que no, però també s'ha d'esforçar per intentar derrotar els humans. Sí, d'on veu treure la inspiració? O sigui, va ser el tema, va ser una pel·lícula que veu veure o... Casualment vaig començar llegint el llibre de 2001, una edició de l'Espai, ho vaig complementar amb la pel·lícula, Hall, i d'aquí vaig fer la idea. De fet, va començar sent un homenatge a 2001, després ja ho vam intentar adaptar una mica més a l'actualitat, amb la nova exploració de Mart i tot aquest boom que ja està havent altre cop d'exploració espacial. I vam donar un toc més femení a l'ordinador i a partir d'aquí ja el propi joc va anar creixent una mica per si sol i va anar agafant la seva pròpia identitat. El projecte va ser fundat amb èxit, el Kickstarter, no? Data prevista d'arribada pels bakers? Doncs en principi en un parell de setmanes hauria d'arribar ja. Penseu portar alguna còpia al DAO per la gent que pugui comprar allà in situ o és només pels que van apoyar el projecte? Si arriba a temps, crec que la idea és que sí, perquè tenim la versió retail que volem començar a distribuir tant on ens arribi. Com has viscut el teu primer Essen aquí en directe? Doncs molt emocionant, la veritat és que no m'esperava que vingués tanta gent perquè al ser una editorial petita i al ser un autor totalment desconegut no esperàvem que tingués aquesta repercussió, però a través del boca a orella s'ha apropat molta gent a preguntar, a jugar i molta gent demanant informació i buscant comprar el joc, així que molt contents. Tens una mica la sensació que aquí, com en molts altres aspectes de la vida, el màrqueting i la potència de publicitat que tinguis afecta després de l'èxit que tens? Sens dubte, en primera instància moltíssim, perquè la publicitat és la manera més ràpida que tens d'arribar a la gent, però és veritat que a través del boca a orella també s'acaben aconseguint diferents partners i amb això estem molt contents perquè n'estem aconseguint cada vegada més. Sí que és un procés més lent que si fóssim una editorial més gran, però tot i així l'indicatiu que el joc és sòlid és que cada vegada més partners s'estan apropant a preguntar pel joc. Tens algun joc per l'any que ve ja? O sigui, generant hype pel 2022? Tinc un joc ja acabat, que ara mateix està buscant editorial, hi ha alguns contactes, però de moment encara no hi ha res firmat. És un euro lleuger, de caixa petita, que es diu Saigon, i tracta de l'evacuació de l'ambaixada dels Estats Units durant els finals de la guerra del Vietnam. Purament competitiu. Tots encarnen el bàndol americà, però tots competeixen per veure qui aconsegueix evacuar més gent de l'ambaixada. Un tema peculiar, com a mínim. Molt bé, i ja per acabar l'última pregunta, t'has comprat tu alguna cosa aquí a la fira? He de reconèixer que no, perquè justament avui ha sigut l'única estona que m'he escapat una estona de l'estand per donar voltes i estava pràcticament tot sold out ja. Així que crec que marxarem les mans buides o com a molt intentaré piular algun joc així de l'últim moment, però ara mateix torno amb les mans buides. Doncs molt bé, això és tot. Ens veiem.